Les patates de bossa són riques en greixos saturats, sals i aromes artificials. Doncs per no abusar d'aquestes patates de bossa que són tan temptadores, us proposo una recepta que es pot fer o bé amb la deshidratadora o, si no en teniu, també amb el forn. Són una alternativa perfecta que es pot fer en diversos vegetals. Aquesta recepta no és meva, l'he treta d'aquest llibre, El arte de deshidratar. Us deixo els enllaços tant de la deshidratadora com del llibre a baix a la caixeta d'informació.